Abans de fer una pausa per la publicitat, dos apunts. Un de rugby, ja que ahir les instal·lacions de l'estadi municipal van acollir el Campionat de Catalunya d'Escoles de Rugby, on més de 300 nens i nenes es van exhibir en esport amb la seva passió com és el rugby. Aquest és un resum de com ha anat tot. El Campionat de Catalunya Infantil de Rugby es va celebrar per primer cop a Reus. Hi van assistir 13 clubs del territori català. L'escola de rugby del Reus Deportiu ja compta amb 2 anys d'experiència, però encara té pocs alumnes per formar un equip. Per això, aprofitant aquesta ocasió, les dues escoles del Camp de Tarragona van haver d'ajuntar les seves forces per poder participar-hi. El Reus s'ha hagut d'ajuntar amb Tarragona perquè falta que la gent vingui a... No se coneix encara molt el rugby d'aquí Reus. Llavors, va poder intentar que la gent vagi venint a l'escola i poder... De totes maneres, és el segon any que tenim l'escola. L'any passat vam començar 4 crios, aquest any tenim 20. A poc anem fent a veure si aconseguim poder tindre un equip de cada categoria. Es tracta d'un joc amb poca presència en els mitjans de comunicació, la qual cosa provoca que hi hagi un desconeixement sobre la seva existència local. En l'activitat van participar un total de 300 infants d'entre 5 i 12 anys. Un joc que sembla només per a nens, però com sempre hi ha lloc per a les nenes. Doncs que els tòpics que és un esport de nois i tot això no existeix això perquè no és tanta cosa. El vicepresident de la Federació Catalana de Rugby, Ignasi Plana, va ressaltar les bones condicions del camp i l'eficàcia del club de rugby reusenc.